Sí, en relació al mateix tema. Hi ha els 15 decrets pels quals es nomena personal interí per raons d'urgència i de forma directa. Entenem que es facin les contractacions d'urgència, perquè no es poden deixar de prestar serveis bàsics com els que realitzen assistents i educadors infantils de les escoles bressol o treballadors socials, logopedes o fisioterapeutes. Ara bé, fa massa temps que les borses de suplències estan caducades o exhaurides. Fa mesos que es van realitzar les proves dels processos selectius per disposar de borses vigents i per cobrir places. Per evitar tantes contractacions per via d'urgència, com vam manifestar en el ple del mes passat, és urgent finalitzar els processos selectius iniciats i garantir que se seleccioni a la persona candidata més idònia d'acord amb els criteris objectius, avaluables i transparents.